Bon dia a tothom, ohayou gozaimasu, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. Avui torno a estar per aquí a Makuhari, és que volia vindre a veure una cosa i ara us l'ensenyaré. Aquí tenim els de Kita-ken, és com un Shiba-ken però més gran, són molt macos. Se'n van, hi ha aquí un peluix enorme. Aquest n'és un i es diu Dai Fukumaru, que és maco. Els Kita-ken, tal com el nom indica, és un tipus de gos típic de la prefectura de Kita, al nord del Japó. És com si fos un Shiba-ken, però més gran. També les caques les deu fer més grans. Estan promocionant la prefectura de Kita i aquí es veuen els Namahage. I quan parlo de Namahage em refereixo a això. Hi ha algun nen dolent per aquí? I és que aquests simpàtics oni, dimonis, venen pels nens que es porten malament. Aquí hi ha uns quants pamflets amb informació sobre la prefectura de Kita. Aquí tenim els gossets. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i matane!